Hola, veus, davant l'increment de casos de Covid-19, el Ministeri de Sanitat i totes les comunitats autònomes han pactat prohibir fumar al carrer quan no es pugui mantenir la distància mínima de 2 metres. Això inclou cigarretes i també els vapejadors. Pel que fa a l'oci nocturn, es decreta el tancament de discoteques, sales de ball i bars de copes a tot l'estat. També es manté la prohibició de beure alcohol al carrer, és a dir, fer botellots. En l'àmbit de l'hostaleria, bars i restaurants estan obligats a tancar abans de la 1 de la nit, amb la impossibilitat d'acceptar clients abans de la mitjanit. També han de garantir la distància d'1,5 metre entre taules i també un màxim de 10 persones per taula. A les residències de gent gran es limitaran les visites a una persona per resident, un màxim d'1 hora al dia. També es limiten les sortides i caldrà fer testos PCR a totes les persones que ingressin i també als treballadors que comencin a treballar-hi o es reincorporin després de les vacances. Totes aquestes mesures entraran en vigor el més aviat possible. Correspon a cada comunitat autònoma aprovar-les. A totes aquestes mesures es manté també la recomanació de fer reunions d'un màxim de 10 persones, sempre amb persones del nostre grup de convivència, és a dir, familiars o companys de feina, i també continuar fent ús de la mascareta, netejar-nos les mans i respectar la distància social. D'altra banda, a Lleida, el Procicat ha acordat prorrogar 15 dies més les restriccions establertes al Segrià i la Noguera i a les entitats municipals descentralitzades de Sucs i Raïmat. Així, seguirà vigent la prohibició de fer reunions familiars i socials de més de 10 persones i la limitació del 50% de l'aforament en activitats culturals, recreatives, esportives o de restauració que es facin a l'interior. Salut també ha posat en marxa una segona ronda de cribatge en centrals fruiteres lleidatanes i preveu fer unes 1.500 proves PCR als treballadors d'11 empreses on s'han detectat alguns positius. Aquesta setmana ja se n'han fet unes 300 i un 18% han donat positiu. També s'han habilitat 2 nous espais a Verdú i Bellpuig per a l'aïllament dels temporers amb la Covid-19 i contactes directes.